Hola, nois i noies! Avui seguirem parlant sobre el tema de les forces i les màquines. Concretament, avui ens centrarem en les màquines simples. Abans de començar a parlar sobre les màquines simples, refrescarem una mica la memòria sobre els continguts que vam veure la setmana passada en el vídeo. D'acord? I el primer que hem de tenir en compte és quins efectes tenen les forces sobre els objectes. I en vam nomenar 3. El primer és el de canvi de direcció. Aquí, en aquesta imatge, podeu veure com aquesta noia està movent una capsa. I veieu unes fletxes. Veieu aquesta fletxa d'aquí? Aquesta fletxa el que ens indica és la força que està fent la noia cap endavant, si en aquest cas cap a la nostra dreta, per moure la capsa. Per tant, la noia fa aquesta força per canviar de direcció la caixa, sí? Canviar-la de lloc. El segon efecte que tenen les forces sobre els objectes és el canvi en l'estat de moviment o repòs. Anem a veure aquest exemple amb el Leo Messi. Aviam, nosaltres podem observar que aquí tenim el Leo Messi que està a punt de xutar una pilota. Aquesta pilota està parada, sí? Està quieta, per tant està en repòs. Què passarà? Doncs que el Leo Messi, quan agafi i faci força amb el peu contra la pilota, si la xuti, aquesta pilota començarà a estar en moviment, sí? Rebrà la força que està fent el Leo Messi amb el seu peu, la pilota rep aquesta força i gràcies a això passa d'estar del repòs al moviment, sí? La pilota es mourà. El tercer efecte que coneixem és el de la forma. Molt bé. Per tant, en què consistia aquest efecte? Doncs nosaltres si fèiem una força contra un objecte i aquesta força el que provocava era un canvi de forma. Sí? Podíem deformar l'objecte. Si ens fixem en aquesta imatge, d'aquí la mà què està fent? Està apretant la pilota. Sí? Aquesta pilota no té una forma normal com qualsevol altra pilota, sinó que està deformada. Gràcies a la força que jo us estic marcant aquí amb aquestes fletxes que fan els dits contra la pilota. Sí? La força la fa cap endins, de manera que el que fa és deformar l'objecte, en aquest cas la pilota. Seguint recordant el que vam parlar la setmana passada, ara és moment de recordar els tipus de forces, sí? I el primer de les que parlarem seran les forces de contacte, que n'hi havia 2. Quines eren? Doncs eren la pressió, que és una força que actua sobre una superfície. Recordeu la meva mà apretant aquella bola de farina, sí? Amb el globus, i el que feia jo era deformar-la, sí? O el que acabem de parlar ara de la imatge de la mà apretant la pilota. En aquest cas, gràcies a la pressió que estem exercint, l'objecte es deforma, sí? I després també coneixem la força de fregament, que és la força que hi ha entre la superfície de 2 cossos, de manera que un lliscar sobre l'altre. Recordeu l'exemple de la planxa, sí? Planxant la samarreta. El que feia era aquest fregament la força estava entre la planxa i la samarreta. I el segon tipus de forces que coneixem són les que actuen a distància, que n'hi havia 2. Aviam si les recordem. La primera era la força que fa la gravetat. Sí? Si nosaltres recordem el vídeo que vam veure l'altre dia, era una pilota que a càmera lenta anava caient cap al terra. Sí? La força de la gravetat el que fa és atraure aquesta pilota cap al terra. I si ens fixem en aquesta imatge d'aquesta nena que està pujada a la cadira, que està tirant 2 objectes, el que veieu, el que estic marcant amb les fletxetes, és la força que fa la gravetat per atraure aquests objectes cap al terra. I el segon tipus de forces a distància que vam veure van ser la força magnètica, sí? La dels imants. Si observeu en aquesta imatge es veuen 2 imants i una pilota de ferro, sí? Una bola de ferro,
I llavors què creieu? Doncs que la força magnètica, aquesta que estic marcant aquí amb les fletxetes, és la força que fan els imants contra la bola de manera que l'atrau. Doncs bé, ara ha arribat el moment ja de començar a parlar sobre les màquines simples. Hi ha 3 tipus de màquines simples: la palanca, el pla inclinat i la politja. Començarem a parlar sobre la palanca. Dins de la palanca, que és una màquina simple formada per una barra rígida que es recolza en un punt de suport. Hi ha 3 tipus de palanques segons on estigui localitzat el punt de suport. Anem a parlar sobre el primer tipus de palanca. En aquest cas, nosaltres, com bé hem dit, la palanca és una barra rígida que es recolza en un punt de suport. En aquest cas, en la primera palanca, el punt de suport està al centre d'aquesta barra, d'acord? I quins altres 2 factors també intervenen? Doncs la potència. La potència és la força que hem de fer nosaltres. D'acord? Li direm, doncs això, potència. I la resistència és la força que fa el pes del cos que hi ha en aquesta palanca. Imagineu-vos vosaltres doncs, que a la banda esquerra d'aquesta barra rígida col·loquéssim doncs, un sac de sorra que pesa 5 quilos, per exemple. I en el centre veiem que hi ha el punt de suport i a la banda dreta nosaltres imaginem que volem fer força per aixecar aquesta resistència, per aixecar aquest sac de sorra. Doncs nosaltres haurem de fer la força que hem dit que la direm potència. D'acord? Per tant, en aquest primer tipus de palanca podem observar la resistència a la banda esquerra, el punt de suport al centre i la potència que fem, o sigui, la força que nosaltres fem, està a la dreta. Anem a veure un exemple amb un objecte que nosaltres tenim i utilitzem gairebé quasi cada dia, com són unes tisores. En el cas de les tisores, el primer de tot el que hem de fer és localitzar el punt de suport. En aquest cas, el punt de suport està al centre, que és on hi ha el tornillet. D'acord? És on s'uneixen les 2 làmines de les tisores. A on hi ha la potència? Doncs anem a pensar, nosaltres a on col·loquem la mà per poder fer força per obrir i tancar aquestes tisores? Doncs pels forats, molt bé, pels forats on nosaltres col·loquem els dits, que ens ajuda amb el moviment de la nostra mà i la força que fem amb els dits doncs, a obrir i a tancar les tisores. I la resistència a on es col·loca? Doncs a la banda esquerra, que és on hi ha les 2 fulles que tallen qualsevol objecte que puguem tallar amb les tisores. Sí? En aquest cas podríem posar un full. Vale? Llavors la resistència es localitza, la trobem a la banda esquerra de les tisores, al punt de suport en el centre, i la potència, que és la força que nosaltres fem, a la dreta. Seguim parlant de les palanques i ara toca el moment de parlar de la segona, del segon tipus de palanques que existeix. En aquest cas, a diferència de la primera, el punt de suport, en aquest cas, es localitza a la dreta de tot, sí? En un dels extrems. Aquí el localitzarem a la banda dreta. Molt bé. Ara ens toca col·locar la resistència, que recordem que era la força que fa el pes del cos. En aquest cas el col·locarem al centre i la potència, que és la força que nosaltres fem, la col·locarem a l'esquerra de tot. D'acord? Anem a veure un exemple amb un objecte per entendre-ho una mica millor. En aquest cas, un objecte que compleix la segona llei de les palanques és un trencanous.
Si us fixeu, primer de tot, com hem dit, hem de localitzar el punt de suport. En aquest cas, el punt de suport el tenim a la dreta de tot. Veieu que és on s'uneixen les dues barres, sí? Pel tornillo. Llavors aquí marcarem punt de suport. A on col·loquem la resistència? Doncs per nosaltres la resistència en aquest objecte és quan col·loquem una nou o qualsevol fruit sec que vulguem pelar, sí? Llavors, nosaltres col·locarem la nou, que és la resistència, per tant, la resistència va al centre i la potència, que és la força que fem nosaltres, la col·loquem a l'esquerra de tot, que és per on agafem nosaltres el trencanous i fem la força amb les mans per poder partir la nou o aquell fruit sec que vulguem pelar. I el tercer tipus de palanca que coneixem és la que té el punt de suport a la dreta. L'únic que es canviem és la potència i la resistència, de manera que la potència la posem en el centre i la resistència, és a dir, el pes del cos, sí, la força que fa el pes del cos, la col·loquem a l'esquerra. Anem a veure un exemple. Amb aquestes pinces, si nosaltres observem, en aquestes pinces el punt de suport, que és el primer que hem de localitzar, està a la dreta de tot. Per tant, ho marquem, punt de suport. La potència, que és la força que nosaltres fem amb els dits per apretar aquestes pinces, es fan des del centre. I la resistència, que serà l'objecte que vulguem agafar amb aquestes pinces, estarà a l'esquerra de tot. D'acord? De manera que la potència està en el centre. En aquest cas, com més lluny estiguem de la resistència, més força haurem de fer. Si vosaltres ho proveu a casa, intenteu agafar un objecte amb unes pinces, com més a prop estiguem del punt de suport, més força haurem de fer per tancar aquestes pinces. De manera que, com més a prop estiguem de la resistència, sí, de la punta de tot de les pinces, menys força haurem de fer. El segon tipus de màquines simples que coneixem és el pla inclinat, o també ho podem dir com una rampa. Sí? El que fa aquesta màquina simple és ajudar-nos a reduir la força per poder traslladar, per poder moure objectes pesants. Fixeu-vos en aquesta imatge, que el que fa la rampa és, a part de facilitar l'accés a l'interior del camió, també el que ajuda és el fet de que estigui inclinat, reduir la força que ha de fer la persona per arrossegar aquest carro i traslladar les capses cap a l'interior del camió. La tercera màquina simple que coneixem és la politja, que consisteix, observeu la imatge, en una roda que gira sobre un eix. Aquesta roda té un espai per posar-hi una corda. I el que fa aquesta corda és que, si veiem, tenim la resistència, sí, el pes que pesa, l'objecte que pesa, i a l'altra banda hi tenim una mà. En aquest cas, doncs, seria la nostra mà. Què fa la politja? No redueix la força que hem de fer. No hem de fer menys força per aixecar aquest objecte, sinó que ens ajuda a fer-la d'una manera més còmoda. D'acord? Que ens quedi clar que no redueix la força, sinó que ens ajuda a fer-ho d'una manera, doncs, més còmoda per nosaltres. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero que ho hagueu entès tot superbé, que us hagi agradat, i si teniu qualsevol dubte, no dubteu a escriure'ns un missatge per si alguna cosa no us ha quedat clara del tot. D'acord? Ens veiem al següent vídeo. Adeu!